que no em serveix de res tenir unes sirenes que no sonen. L'impacte constant en forma de sorolls, de males olors, contaminació i inseguretat permanent. Avui hi ha, malauradament, tres mortes i diverses ferides, però són moltes més les mortes prematures i malalties produïdes durant tots aquests anys de convivència. Demanem també un estudi exhaustiu que avaluï els riscos i els impactes de les indústries del complex petroquímic sobre la salut i el medi ambient. Per tot això, fem una crida a la mobilització per assenyalar a les empreses i a la Generalitat de Catalunya, qui té la màxima responsabilitat en protegir la població, però també assenyalem els governs municipals, que han d'assumir la seva part de responsabilitat i ser agents actius de pressió per resoldre la problemàtica. No és que ens maten en un moment puntual, és que ens van matant cada puto dia que eixim al carrer, no? Aixecar la finestra, obrir la finestra en Tarragona és un deliri. No volen comprovar tampoc si és verinós o no és verinós el que estem respirant. No els interessa. Dic, sabem que és perillós. Dic, però necessitem demostrar-ho. Dic, però aquí la gent es posa malalta i ningú fa res. Jo crec que la seguretat també ha fallat molt, perquè la gent gran no s'ha enterat de res. Dic, mons pares es van enterar perquè jo vaig trucar per telèfon. No fan falta que hi hagin accidents perquè ens mobilitzem. La mobilització és un dret que tenim tots per oposar-nos davant de mesures que considerem que no són justes, com ara la contaminació que estem patint a tota la zona. Bum, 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 la Petro ha fet bum, i aquí estem nosaltres, la Petro ha fet bum, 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 la Petro ha fet bum, i aquí estem nosaltres, la Petro ha fet bum. Està que lo peta, la Petro!